Per a molts és la primera vegada que es posen davant d'uns fogons de forma professional. Avui fan conill escabetxat. És un curs de restauració en allotjaments d'entorns rurals. Inclou teoria i pràctica en un curs introductori de 120 hores. Perquè se situen un poc el material que s'utilitza, com funciona la maquinària, és un poc explicar el seguiment que tenim que fer. I ara aquests dies m'estic fent unes dues horetes de teòrica i després entrem a cuina a fer unes quantes receptes. Una quinzena d'alumnes s'han apuntat a aquesta formació gratuïta del Consell de Menorca. La majoria són persones desocupades que cerquen una sortida professional a un sector en auge. En 10 anys, Menorca ha passat de 14 a 22 establiments rurals. Com més coneixements tinguis, millor. Pots treballar a cuina, a recepció, i com més polivalent siguis i més coses sapis fer, més que millor. Així era una manera de poder ampliar molt de coneixements, tenir, poder obrir portes, i l'allotjament rural és una cosa que està en ple auge. Vull dir, és una cosa que té molt de futur aquí a Menorca. El curs de formació també inclou mòduls d'atenció al client, manteniment, gestió i pràctiques professionals, que faran a un allotjament rural el mes d'abril.